Bona tarda a tothom. Comencem aquesta trobada, aquest acte en commemoració del 25 de novembre, el Dia Internacional contra la Violència Masclista. Jo vull agrair en primer lloc tota la ciutadania de Sant Vicenç que s'ha plegat aquí aquesta tarda, en aquest acte que és un acte de reivindicació col·lectiva, és una crida col·lectiva el que fem avui tots i totes plegats contra la violència masclista, aquesta violència que, com bé sabeu, és la que exerceixen els homes contra les dones pel mer fet de ser dona. Jo l'única cosa que vull fer avui aquí és reivindicar aquesta trobada, reivindicar aquest dia tan important. És una vergonya que aquest dia s'hagi de commemorar, és una vergonya que encara hi hagi morts assassinades, persones assassinades, dones assassinades per les seves parelles, per les seves exparelles en aquest món. I jo crec que no m'equivoco si dic que parlo no només en nom propi, en nom del govern, en nom de l'Ajuntament i en nom de tot el poble de Sant Vicenç dels Horts, un poble que, com sabeu, s'ha autodefinit com un poble feminista, que és una cosa que ens agrada reivindicar. El primer poble va ser el primer poble feminista de la comarca del Baix Llobregat. És evident que la violència masclista és la punta de l'iceberg, l'iceberg que tenim aquí penjada, que ens acompanya cada primer dimecres de mes també en aquestes trobades que fem a la plaça de Narcís Bulnes. La violència masclista és la part més evident de les desigualtats que encara continuen, que encara tenim en aquesta societat. És evident que hem avançat molt, sempre diem el mateix, hem avançat molt, però hem avançat molt sobretot a la part legal, a la part de les lleis. Les lleis sí que ens situen en el mateix plànol a tots i a totes les persones són iguals davant la llei, però el paper, com sabeu, ho aguanta absolutament tot. Però després hi ha la realitat, que és bastant diferent, i totes sabem que no som iguals i que el que hem de fer en aquest cas és fer el camí que habitualment és al revés. Normalment la ciutadania, la societat va més avançada que la legislació, que les lleis, i en aquest cas, com a mínim en aquest país, les lleis van bastant més avançades en aquest sentit que el conjunt de la ciutadania. Així que hem de continuar treballant, hem de continuar remant en aquesta direcció. I per acabar, jo l'única cosa que vull fer també és una crida a la gent jove i també als homes, perquè com bé sabeu, és evident, la violència masclista la pateixen les dones, efectivament, però aquí els homes tenen un paper fonamental. I jo el que demano a tots els homes que ens acompanyen és que no justifiquem mai res, no justifiquem mai la violència, per petita que sigui, que no juguem aquest joc tan pervers d'emmascarar la violència masclista, que donem la cara i que acompanyem a les dones en aquest camí cap a la igualtat d'oportunitats a tots i totes. I ja està. Simplement això, agrair aquesta oportunitat de dirigir-vos unes paraules i diem el que diem sempre, aquí ens trobem cada primer dimecres de mes per continuar amb aquesta lluita, amb aquesta reivindicació, amb aquesta crida col·lectiva per la igualtat d'oportunitats. Moltes gràcies. Com he dit aquest matí, la implicació de les persones joves, de la comunitat educativa i de la ciutadania vicentina en la igualtat d'oportunitats, la deconstrucció del patriarcat i l'eliminació de la violència contra les dones per l'únic fet de ser dones és un fet imprescindible per tal d'aconseguir aquesta igualtat efectiva real. El manifest que ara llegirà l'Helena posa el focus en les violències sexuals. Avui mateix hem sabut que l'Hospital Clínic, com a referent d'atenció integral de les agressions sexuals a Barcelona per majors de 16 anys, s'han atès 556 víctimes d'agressions sexuals des de principis de l'any. 556. Un augment d'un 51% respecte al mateix període de l'any passat. És necessari, doncs, prevenir i evitar la violència sexual des de la petita infància. Cal treballar-la des de la base, des de les escoles. Ho he dit aquest matí, no em cansaré de dir-ho. Hem de continuar apostant per la formació i l'educació, com dic, des de la petita infància, per tal de poder acabar algun dia amb totes les formes de violència que patim. Cal també fer visible la presència de les dones a la història de la humanitat.
que malauradament ha passat gairebé desapercebuda. Les dones han estat invisibilitzades com a polítiques, economistes, científiques, artistes, han estat invisibilitzades en tots els camps, també en el de la cultura. Després de la lectura, com he dit, del manifest i del minut de silenci, l'Helena farà un recital que esperem que gaudiu i així, a través de la cançó, podrem vindicar els drets de les dones com a éssers humans. Perquè, com diu la Maribel Verdú, la cultura nos hace reflexionar, pensar, tomar nuestras propias decisiones y ser más libres. Viu Sant Vicenç dels Horts, lliure de violències masclistes. Endavant. Avui, 25 de novembre, ens convoquem per commemorar el Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones. La violència masclista té moltes formes i l'impacte en les seves vides depèn en gran mesura de la garantia d'accés a drets bàsics per la seva reparació. De totes les formes de violència masclista, les violències sexuals són les més prevalents, les més invisibilitzades i les més neutralitzades. Tot això fa de les violències sexuals un component central del patriarcat. No tenen a veure amb el sexe, sinó amb el poder. El poder de cosificar, d'humiliar, de dominar, de disciplinar, de generar por i de restringir la llibertat de les nenes, les adolescents i les dones. El poder de crear l'expectativa social que els homes han de prendre l'iniciativa en el sexe i no aturar-se fins a rebre una negativa directa. Fins i tot, el poder d'ignorar una negativa o de traspassar els límits amb la insistència. També el poder de produir un sentiment de vergonya per haver patit una agressió sexual. El poder de responsabilitzar i culpabilitzar les víctimes supervivents, com anava vestida, què havia consumit, en quin lloc estava, si anava sola, en lloc d'assenyalar l'agressor com a únic responsable. O el poder de posar en dubte la intenció de les denunciants. I de manera cabdal, el poder de crear un imaginari en què les agressions les comet un desconegut a l'espai públic, amb perfil psicòpata i depravat, malgrat que la major part de les agressions, especialment aquelles més greus, ocorren en espais considerats privats i els agressors més habituals no tenen un perfil concret. Les cometen amics, parelles, companys d'estudi o de feina, veïns, familiars o referents propers. Els moviments feministes d'arreu del món s'han rebel·lat contra aquest poder patriarcal. Han assenyalat les causes i les conseqüències de les violències sexuals i n'han identificat les diverses expressions en tots els àmbits en què ocorren: familiar, de la parella, social o comunitari, laboral, educatiu, digital o polític. També han denunciat la cultura de la violació que normalitza i accepta la violència sexual envers les dones i han generat una onada de sororitat per reconèixer la veu de les dones que denuncien i per acompanyar-les. Simultàniament, els feminismes han impulsat dos grans canvis. En primer lloc, han posat el consentiment al centre. La llibertat sexual inclou practicar sexe tan sovint com es vulgui i amb qui es vulgui, així com rebutjar-ho. Això interpel·la tota la societat i especialment els homes, perquè es desprevinguin dels estereotips, dels rols de gènere en què es socialitza el patriarcat, perquè aprenguin a identificar en ells mateixos, en el seu entorn d'amistats, familiars i companys de feina o d'oci, totes aquelles actituds i conductes que legitimen, banalitzen o que directament constitueixen violència sexual. I en segon lloc, els feminismes han exigit que es faci efectiva la diligència deguda dels poders públics i que s'erradiqui de tota forma de violència institucional. Una responsabilitat que abasta tant les polítiques de prevenció com les de reparació, les quals han d'estar suficientment dotades de recursos econòmics i requereixen la màxima col·laboració i cooperació interinstitucional i intersectorial. Aquest és el compromís que referem totes les institucions polítiques del país, un compromís amb la garantia de tots els drets que es veuen vulnerats amb les violències sexuals, des del dret a la seguretat, el dret a la integritat física i psicològica, passant pel dret a la salut, el dret a l'educació o el dret a la participació social i política. En definitiva, un compromís amb la llibertat de les dones que ens ha de fer també una societat més lliure. Gràcies.
Ara farem un minut de silenci. Bueno, ara com ja hem comentat anteriorment, el Xavi i jo us farem unes cançons que esperem que us agradin i les sentiu i les gaudiu tant com nosaltres. You don't know me, I'm not just one of your many toys. You don't know me, don't say I can go with other boys. And don't tell me what to do, and don't tell me what to say, and just let me be myself. Don't put me on display. You don't know me. Don't try to change me in any way. You don't know me. Don't tie me down 'cause I'll never stay. I don't tell you what to do, I don't tell you what to say, so just let me be myself. That's all I ask of you. I'm young and I love to be young. I'm free and I love to be free, to live my life the way I want, to say and do whatever I please. You don't know me, I'm not just one of your many toys. Gràcies. No me toques mal. No me toques, no me toques mal. No me toques mal. No me toques, no me toques mal. Quítale esa mirada de cerdo sediento tras mis espaldas, que cuando me canso del mundo no quiero saberte, queriéndome comer, queriéndome comer, queriendo. No me toques mal. No me toques, no me toques mal. No me toques mal. No me toques, no me toques mal. Tengo una cicatriz de hace siglos, tengo 1000 heridas en el ombligo. Soy una bruja rebelde que ya no se traga el olvido. Quiero caminarme la selva entera, sin miedo a la oscuridad.
devorarme tus carreteras, poner en mi grito el grito de mis muertas para tumbarte la guerra. No me toques mal, no me toques, no me toques mal. No me toques mal, no me toques, no me toques mal. Deja de pararte en mi tierra, deja de devorar mi confianza, deja de pararte en las aceras moviendo las manos para levantar faldas, deja de pararte en mi tierra, deja de devorar mi confianza, deja de pararte en las aceras moviendo las manos para levantar faldas. Y no me toques mal, no me toques, no me toques mal. No me toques mal. No me toques, no me toques mal. Una semana más en la ciudad, con miedo al caminar, vuelvo corriendo a casa y con ganas de quemar farolas y humedad. Me fijo en un rincón, se me ha mudado el frío de los pies al corazón. Aprendo a proteger, legado, casa y red, a mutarnos de piel. La calle me ha enseñado a invocar, a caña en el rabal, a mirar hacia atrás. De vengo y de vendré, moldes de cristal, como ese brote verde que ha nacido en el umbral. Nos he visto crecer al margen del arcén. La mala hierba es fuerte y también sabe florecer. Una semana más en la ciudad, aprendo a recordar que me cuida la espalda desde Stonewall al Raval. Si te tocan a ti, nos vamos a juntar, que salte su violencia en 1000 pedazos de cristal. De vengo y de vendré, sin moldes de cristal, como ese brote verde que ha nacido en el umbral. Nos he visto crecer al margen del arcén. La mala hierba es fuerte y también sabe proteger. De vengo y de vendré. Ara tocaré una última cançó que segurament us sonarà a tots i totes i espero que la disfruteu molt. At first I was afraid
I was petrified, kept thinking I could never leave without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along. And now you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you leave your key. If I had known for just 1 second you'll be back to bother me. No, go now, walk out the door, just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? You think I grumble, you think I lay down and die. Oh no, I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I got all my life to live, and I got all my love to give, and I'll survive. I will survive. You took all the strength I had not to fall apart. Keep trying hard to mend the pieces of my broken heart. And I spent oh so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry, but now I hold my head up high and you see me, somebody new. I'm not that tamed up little person still in love with you. And now you felt like dripping in and just expect me to be free, 'cause I am saving all my loving for someone who's loving me. No, go now, walk out the door, just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Just with the one who tried to hurt me goodbye. You think I grumble, you think I lay down and die. You know I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I got all my life to live, and I got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Moltes gràcies.